Dues empreses pretenques, Specific Peak i Uranobet, han guanyat el segon i tercer guardó respectivament dels 12ens Premis Delta a les millors iniciatives empresarials. El primer guardó ha estat per l'empresa de Viladecans Estil Projectos. Totes tres són punteres en els seus respectius àmbits. Nosaltres el que fem és un centre de cria i recerca biomèdica basat en el model porcí. A Europa, a dia d'avui, no hi ha cap projecte empresarial que agrupi les dues coses, la part de cria porcina amb la recerca biomèdica, i nosaltres ens volem englobar les dues àrees i ens sembla que de moment estem fent bons passos endavant. Podem ofrecer el mateix servei d'innovació farmacèutica a totes les empreses farmacèutiques locals, a les biotecs, a la cosmètica i a les empreses veterinàries. Entonces nos dedicamos ahora a aplicar estos 20 años de conocimiento y de éxito que hemos hecho totalmente desde Barcelona en este campo, desde aquí Barcelona. Els Premis Delta, les millors iniciatives empresarials, reconeixen els millors projectes dels municipis de la zona Delta, el Prat, Sant Boi, Viladecans, Gavà i Castelldefels. Des de la Generalitat afirmen que, a més de reconèixer les millors empreses, aquests premis formen part de la lluita contra l'atur. L'atur és conseqüència d'una destrucció enorme i absolutament paral·lela de teixit industrial, de teixit empresarial, d'emprenedors, de petites empreses, de comerços. Són dos camins que van absolutament paral·lels. Això que avui reconeixerem també és lluita contra el principal problema que té en aquests moments el nostre país, i que el principal problema es diu atur. Des dels consistoris destaquen que els ajuntaments de la zona Delta fan i faran costat als projectes empresarials que neixin i es consolidin al territori. Però molts de vosaltres, i molta gent que no està aquí, sap que al llarg dels últims anys heu tingut i han tingut relació en els centres de promoció econòmica, centres d'assessorament d'empreses, i sobretot en els últims 10 anys, i molt especialment en els últims 5, i jo crec que cada vegada més en el futur, el món local, de fet els ajuntaments del Delta som una expressió, estem absolutament vinculats i decidits a crear entorns favorables i a donar suport en la mesura de les nostres possibilitats a projectes empresarials. També s'ha entregat el premi a la millor iniciativa comercial dotat amb 2.000 euros, que ha estat per la pastisseria Roca de Viladecans. En total s'han presentat 37 candidatures, 9 d'elles d'empreses pretenques. La gala ha estat amenitzada per l'actuació de Mònica Escrits i Jordi Pujol Quartet. Side by the river, over you.